Espectacularitat, que impressiona, que provoca astonament per algun aspecte excepcional, que s'ofereix a la vista o a la contemplació intel·lectual com una cosa notable. Grans construccions. Imatges impossibles. La gent. Els colors. Escenaris màgics. El món casteller genera un espectacle únic més enllà de les fites aconseguides. Un reclam visual que convida a quedar retingut a la memòria.